Com millorar la situació actual, entenem, sense que hi hagi cap reforma legal ni disposem de més mitjans. És a dir, en la situació en què estem, tal qual estem, què podem fer perquè la situació millori? A nosaltres estem partint en tot moment, diguéssim, de la responsabilitat personal subsidiària molt centrada en la presó, no? Perquè justament el que planteja el problema és, en termes de proporcionalitat, utilitat, fins i tot humanitat, doncs si ho és, si diguéssim aconsegueix salvar tots aquests principis, la privació de llibertat a través de la presó. Però clar, l'article 53, apartat primer, estem partint d'aquest pressupòsit en tot moment, però encara no hi hem entrat, permet la possibilitat d'aplicar dues alternatives, que serien la localització permanent o els treballs en benefici de la comunitat. És veritat que el Tribunal Constitucional ja s'ha pronunciat sobre la correspondència amb la Constitució i el dret fonamental a la llibertat de la privació de llibertat per incompliment de la pena de presó. Però primer, això diguéssim jo crec que es podria discutir, tot i que discutir-ho ens portaria massa lluny amb els termes que tenim plantejada la sessió. I en segon lloc, insisteixo, existeixen dues alternatives, la localització permanent i els treballs en benefici de la comunitat. Fins i tot existeix una tercera alternativa, que és negar la major, és a dir, no oblidem que aquí el que estem fent és aplicar una conseqüència a l'impagament de la multa, de tal forma que si aconseguíssim trobar la forma d'evitar l'impagament de la multa, i em pregunto si podem fer-ho com a sistema, aleshores evitaríem acudir a la responsabilitat personal subsidiària. És en definitiva, imposada la multa i complerta, pagada la multa, no caldria substituir la multa com a multa pagada per res. Aquí a mi la qüestió se m'escapa una miqueta, no? I segurament les companyes jutgesses ens podran il·lustrar una miqueta més, no? Però és veritat que convindria, no sé si dotant econòmicament a l'oficina judicial d'una altra manera, tot i que la Míriam deia doncs, que estava contenta amb els recursos que tenia, una persona dedicada només a això, molt eficient, però al final, no sé si contenta o no, però bueno, ella pronunciava una certa satisfacció, no? Potser ho podrà matisar, no ho sé, però al final el que resulta és que efectivament, i això no sé si podem evitar-ho, moltes vegades el finalment condemnat no l'hem vist pel jutjat, l'hem buscat i no l'hem trobat, hem intentat requerir-lo personalment pel pagament de la multa i no hem pogut fer-ho, i per tant, en ordre a determinar, diguéssim, per exemple, la quota que hem de posar en funció de la seva capacitat econòmica, disposició al pagament, etc., doncs ens han faltat segurament, no sé si molts o tots, els instruments per poder ajustar bé la quota. Si això poguéssim fer-ho, no sé, potser ens il·lustrareu més vosaltres dues, segurament aconseguiríem dotar, diguéssim, el sistema de multa d'elements per poder pagar-la més satisfactòriament i evitar acudir a la responsabilitat personal subsidiària. Pel que fa a un cop impagada, diguéssim, no? Ho hem intentat i no hem pogut, no? Doncs clar, coses han de canviar evidentment pel que fa als treballs en benefici de la comunitat, que nosaltres a la recerca arribem a la conclusió, és una conclusió que crec que és generalment compartida, que és la conseqüència jurídica probablement més útil, més proporcionada i més raonable pel tipus de delinqüència que estem, o el tipus d'infracció bagatel·lària que estem tractant. Però clar, el pressupòsit, diguéssim, de l'aplicació dels TBCs és exactament el mateix que ens ha faltat, per exemple, per poder determinar correctament la multa, que és localitzar el subjecte, i un cop localitzat doncs requeria el seu consentiment, perquè sense consentiment els treballs en benefici de la comunitat no es podran aplicar. Després, des del punt de vista més pràctic, potser s'ha de tindre en compte que de la mateixa forma que es pot suspendre l'execució d'una pena privativa de llibertat imposada com a pena principal, res impedeix al sistema espanyol fer exactament el mateix amb la privació de llibertat com a responsabilitat personal subsidiària, i fins i tot existiria la possibilitat de la substitució. Són potser possibilitats no del tot explorades o maximitzades en el context que ens ocupa. I després, des del punt de vista penitenciari, soc conscient del que el que diré ara segurament no sé si és realista o no, però fora convenient. Clar, el reglament penitenciari estableix el termini de 2 mesos com a màxim per poder classificar.
No sé si és així, però sembla que a partir d'aquest criteri hi ha dos mesos sense existir un mínim, un mínim per classificar, s'està prenent una mica com a referència al màxim per no classificar en aquells casos on la privació de llibertat no dura dos mesos, no arriba a 60 dies. Amb alguna sessió prèvia preparatòria de la sessió d'avui ho hem comentat i per exemple doncs la Teresa Pifarrer doncs comentava que era molt difícil, per no dir impossible, classificar amb una privació de llibertat molt curta. Jo no sé si això és possible o no, però si el reglament no ho impedeix i queda bastant clar que la privació de llibertat sense un mínim de treball, que no sé què es pot arribar a fer, amb 14, 15, 16 dies, 30 dies, 35 dies, no sé, però queda clar que la mera privació de llibertat sense un mínim programa, que és molt difícil d'articular, ho entenc, no? En tan poc temps, però no fent-ho, el grau de reincidència, i em sembla que això amb dades del propi CECFE i altres dades que han sortit a la recerca es posa de manifest, acaba sent un grau de reincidència superior. El no classificat acaba reincidint més, i això segurament no és una casualitat, perquè si el sistema penitenciari funciona per evitar la reincidència, això passa necessàriament per la classificació, pel treball, etc. Insisteixo que això que he dit és fàcil dir-ho, ho reconec i ho confesso, en aquest moment és fàcil dir-ho i segurament és molt més difícil implementar-ho, però posats a demanar, doncs, en la recerca ho plantegem també. Bé, que bé, no estic contenta, eh? A veure, jo segur que m'he expressat malament i no volia comunicar aquesta idea i vaig a matisar-la ràpidament. No estic contenta, òbviament, amb el compliment de penes de presó per impagament de multa, primer perquè a ningú jutge, els hi asseguro, els agrada tenir presos, ni provisionals per delictes greus, ni en compliments de penes, perquè els presos sempre suposen doncs, un risc, una responsabilitat molt gran i de vegades passen coses i no dorms bé. Llavors, si jo pogués escollir, dins de la meva feina no tindria cap pres, ni en presó provisional, ni amb sentències fermes amb penes privatives de llibertat. Estic contenta perquè dic que ha aconseguit que una persona que és molt competent, jo penso de les més competents del jutjat, s'encarregui d'això i s'encarregui bé. És una persona que de seguida recorda quin és el nom del penat, quines causes té, en quin supòsit ens trobem, i això per mi és un gran què, perquè puc confiar en aquesta persona i puc delegar molt bé, i no passa a tots els jutjats, i això també en tinc, en soc conscient. Pel que fa a la localització permanent, TBCs i suspensió com a alternatives, doncs és cert que estan poc utilitzades. En el meu cas, el que faig jo és utilitzar la que més utilitzo, i tampoc és un, no sé quin percentatge deu ser, però no és un volum altíssim, és la suspensió de la suspensió, perquè tramito suspensions, quan tinc un mínim coneixement de que aquella suspensió pot tenir un efecte. Primer de tenir la persona localitzada, el penat localitzat, haver parlat amb ell, que t'expliqui una mica. Les dones, curiosament, el que sí que veig és que venen molt al jutjat, per començar, venen molt als judicis, que són pràcticament sempre venen. Moltes es conformen amb la pena i després en el moment d'executar les penes de multa venen, s'interessen, volen saber com poden fer, com no poden fer, de vegades venen acompanyades d'algú de la família, o sigui, són persones que s'interessen. Quan veus algú que s'interessa és quan intentes doncs, recollir informació per la que deia abans, perquè a mi no m'interessa tenir presos. I si puc tenir la possibilitat que aquella persona no entri a la presó i fem alguna altra cosa a canvi, que li anirà millor a ella, li anirà millor a mi i segurament li anirà millor a tothom, jo no rebutjaré aquesta possibilitat. Necessito un mínim d'ajuda, no? Que la persona vingui, que m'expliqui i a partir d'aquí veiem què és el que pot fer. Un altre operador jurídic implicat a tot això és el fiscal, que també té alguna cosa a dir. El fiscal no està al jutjat, està a la fiscalia i sí que no veu a la persona mai, encara que vingui al jutjat, però ja m'encarrego jo d'explicar-li. I com la fiscal que està adscrita al meu jutjat és bastant sensata, també arribem a acords i es suspenen algunes penes privatives de llibertat. La localització permanent, l'experiència que jo tinc personal o professional amb l'aplicació d'aquesta pena o la suspensió condicionada, una localització permanent, és bastant desastrosa. Jo reconec que em costa molt executar-les, em donen molts problemes, tant per mi com pel penat com per la policia, perquè al final la policia va passant pel cas del penat a hores impossibles, a veure si està, i es donen unes situacions de vegades kafkianes i no em sembla que tal com està dissenyat a la seva execució, l'execució de la localització permanent serveixi d'alguna cosa, em dona a mi la sensació. I els TBCs sí que és potser la via no, de substitució de pena que més, bueno, substitució, l'estic demanant així perquè parlem una mica per entendre'ns tots, que és potser
la que més m'agrada, no? Jo tinc l'experiència al jutjat de tenir TBCs, ara ja no, perquè per un tema sindical doncs no està permès. Jo he tingut molts TBCs al jutjat, a més jo era com una fan dels TBCs i en demanava molts, i n'he tingut dos alhora, i han sigut persones que s'han, no totes, però la majoria, s'han implicat molt amb el que estaven fent i ens preguntaven i volíem saber com es treballava al jutjat, i per ell ha sigut una experiència, han complert els TBCs, jo penso que tots els que he tingut, els hem acollit una mica, o sigui, fem una mica d'acollir-los i ens presentem i tal, i expliquem què és el que farà, que són tasques senzilles, però per elles, per ells, que sempre han sigut homes, amb el meu jutjat, jo tinc la sensació de que ha servit d'alguna cosa. Potser no és així, però la percepció que jo m'he emportat és que allò ha servit d'alguna cosa. Ara no els tenim, doncs per això, no sé exactament què ha passat, sé que és un tema de sindicats, i ha sigut una llàstima, perquè nosaltres ens anàvem molt bé per fer una feina que al final el funcionari haurà de fer ara, no? En detriment d'altres, i per aquelles persones ja no estan allà i tens la sensació de que puguen fer una tasca útil en l'execució de la pena, doncs no la fas. Potser hauríem de replantejar tot això, no? Com és possible que, tenint aquesta possibilitat, no puguin estar els TBCs fent aquests treballs de benefici de la comunitat a dintre del jutjat. I pel que fa a les coses que podrien millorar en la situació actual i els recursos disponibles, jo volia fer referència a una figura que tenien abans al jutjat penal d'executòries de Barcelona i que ara fa poc, o fa poc, no sé si fa molt o poc, però ha desaparegut, que era l'execució per cognoms. No, a Barcelona hi ha jutjats especialitzats en executòries. Això que diria ara no es pot aplicar a altres llocs de Catalunya, perquè només Barcelona té jutjats que només executen, executen, executen i no enjudicien. A Manresa jo enjudiciava i executava la sentència que jo havia dictat. No, però a Barcelona totes les sentències s'envien, no, a la cita i a altres companys i ells executen. I abans el que feien era que acumulaven per jutjats els cognoms. I el senyor que portava a fulanito, menganito, menganito, portava totes les penes que requeien en fulanito, menganito, menganito. I jo sempre he pensat que això donava una visió total de la situació d'aquella persona, què havia complert, què no havia complert, per què havia estat condemnada, ha pagat aquesta multa, no l'ha pagat, ha marxat aquí, ha marxat allà, ha fet aquest TBC, no l'ha fet, quins problemes té? Té un fill, no té un fill? Perquè això és molt important en l'execució de la pena, no? Ara és pare de família o mare de família, i ara no, ara... Bueno, no, aquesta possibilitat no existeix i deuen anar així, no? Doncs per telèfon tu conoces a fulanito, menganito, menganito, no? I tu com lo tienes, no? Esto va cumpliendo, no va cumpliendo, qué tipo de vida tiene, podemos contar con él, podemos hacer esto, podemos hacer lo otro, i és una llàstima. Perquè jo vaig defensar Manresa que es modifiqués l'execució, menys mal que no ho van fer, que es modifiqués l'execució per aconseguir aquesta acumulació, no? D'execucions per cognom, per persona, perquè era ideal l'execució de la pena i no es va acceptar. I a Barcelona, que ho tenien, doncs ho han perdut. Això no modificaria el marc legislatiu ni tampoc els recursos disponibles. És una figura que se m'acut per millorar l'execució, perquè això ni són més diners ni és modificació de cap llei. Al final, quan no tens recursos, i en tenim molt pocs, cada vegada menys, hem de buscar la imaginació i pensar una mica entre tots, no? I donat que els recursos tampoc ens els donaran, potser hauríem de fer com una mena de trobada una mica entre tots amb idees, no? I com podem millorar? Aquest és un bon començament, jo penso, d'aquí potser surten bones idees, no? Jo proposo aquesta, la de recuperar l'execució per penat que permeti personalitzar molt bé en la vida d'aquella persona la pena que ha d'executar-se. Bien, no te puedo, desconozco por qué se cambió, ¿eh? Yo ya he llegado hace poco y espero irme pronto, ¿sabes? Esta es la realidad, porque es un trabajo verdaderamente, la ejecutoria está muy dejada de la mano de Dios y son juzgados complicados, complicados y que crean un estrés muy importante a quien lo lleva, porque ahí te das cuenta, ¿no? de cómo se afecta la vida de las personas, ¿no? Yo he sido juez de instrucción y parece que todo va tirando para adelante, ¿no? Y ahora me encuentro con que ya no hay más para adelante, que conmigo se acaba. Y entonces ahí es cuando ves la dificultad que en muchas ocasiones te genera y el considerar que tú, al fin y al cabo, eres la persona que está decidiendo si alguien ingresa o no en prisión con las consecuencias que esto conlleva, es como dice Miriam, no es plato de gusto para nadie. Aunque sea nuestro trabajo y lo tengamos que hacer, lo tengamos que justificar, pues es un trabajo que verdaderamente conlleva una carga personal que en muchas ocasiones no es sencilla de llevar. Dicho esto, yo lo que creo que es una de las cosas que tenemos que hacer todos es la implicación en la ejecución, que creo que esto no es cuestión de dinero, sino que es una cuestión de mentalidad. No hay implicación en la ejecución por parte de todos, quiero decir, por los titulares, porque tenemos más de 4.000 asuntos vivos.
lo cual implica la imposibilidad de poder escuchar a todo el mundo, porque es que no hay momentos posibles. Carecemos de una fiscalía especializada en ejecución. Es decir, que mis asuntos de ejecución, que son temas que requieren unos conocimientos, que requieren unos datos, van a parar a cualquier fiscal. Cada semana uno. Pero ¿esto cómo va a implicar un conocimiento de las circunstancias, de la persona, de la problemática, incluso de la legislación? Porque no quiero decir que a día de hoy sigo recibiendo informes con la legislación previa, porque al fiscal que le toca venir cada 5 meses a hacer ejecutorias ni siquiera se ha dado cuenta que ha cambiado el código. Una implicación por parte de los funcionarios, porque en muchas ocasiones, pues bueno, llega ahí una persona, ¿va a pagar la multa? No, adiós. Bueno, pero pregúntale algo más. Quiero decir, ¿qué le pasa? ¿Por qué no la puede pagar? ¿Qué trabajo tiene usted? ¿No tiene trabajo? ¿Podría hacer TBCs? Quiero decir, nos tenemos que implicar todos. Y esto creo que no es una cuestión de dinero, sino de cambiar el chip. La segunda implicación, la suspensión. La suspensión que parece que está olvidada en los delitos leves, porque Miriam la aplicará. Pero yo he estado en instrucción y no es lo habitual. Y yo creo que cualquiera que esté en instrucción, que son los jueces que aplican que aplican los delitos leves, no es lo común. No existe. O existe muy poco. O se aplica muy poco. Y esto no creo que sea cuestión de dinero. Ni es cuestión de cambiar la mentalidad. Y ante reos primarios, si hablamos de reos ya que tienen una carrera, ya incluso ni siquiera suspensión, porque la ley no lo permite hoy en día, y incluso la suspensión con antecedentes penales, si leemos la ley, está limitada a penas de prisión, con lo cual cabría valorar si aquel reo primario que va incumpliendo multas por hurto y se convierte en RPS, ahí se le puede aplicar el 80.3, porque la ley dice condenado por prisión. Prisión, no habla de privativa de libertad, que sí que dice para 81. Con lo cual, cambiar también la mentalidad en cuanto a esto. Y lo tercero, yo no sé si es una cuestión de dinero o no, pero ¿qué sistemas informáticos de desastre tenemos? Yo no sé si es una cuestión de dinero o que no sabemos dirigir a los organismos públicos encargados de esto y de ahí a los informáticos. ¿Qué es lo que nos hace falta? ¿Qué nos hace falta? Porque es que a mí no me hace falta un sistema como el de ahora en el que yo solo puedo saber si una persona tiene otra causa, pero no puedo saber cómo. O sea, yo entro en el ordenador y sé que, no sé, Pepe López está en mi juzgado, en el juzgado de Miriam, en el juzgado, pero cuando le voy a dar me dice no, porque ese no es tu juzgado. Y entonces yo qué sé, esa pena está cumpliendo, no se está cumpliendo. Claro, esa información que es brutal, porque a mí, claro que sé que tiene una causa en otro juzgado, si lo estoy viendo en antecedentes penales, pero lo que no sé es cómo está esta causa. No existe un sistema. O sea, me van a decir que hoy en día, que nuestra vida es conocida por todo el mundo, no puede existir un sistema informático que nos permita conocer el Estado. O bien el Estado incluso en el momento en el que ya están en servicios de penales, en servicios de cumplimiento de TBCs. ¿Cómo sé yo si alguien me está cumpliendo unos TBCs? Tengo que llamar a Mesuras. Oye, ¿cómo tenéis lo estáis cumpliendo? Sí, que siempre cogen el teléfono y nos informamos, o sea, que eso está bien. Pero hay que llamar. No puede haber un sistema informático que me permita saber cómo está este trámite para que yo pueda valorar si es una persona que está cumpliendo TBCs y que, por lo tanto, el resultado está siendo positivo. Creo que hay muchas cosas que se han ido dejando pasar, ¿no?, con el tiempo, y que hemos entrado en una rueda y que se podrían cambiar con esto. Y luego formación de jueces, formación de funcionarios, formación de abogados, formación de fiscales en ejecución con esta problemática. No una formación genérica, que esto ya la sabemos todas, sino estas problemáticas que se crean con la ejecución, que sean objeto de formación de cómo podemos hacer para evitarlo. O sea, porque si la problemática la tenemos, pero esta problemática no llega a otros operadores jurídicos, pues nos quedaremos en que la problemática existe, pero no encontramos la solución, formación, a todos los niveles, para conseguir que si de esta formación conseguimos que X personas empiecen a cambiar su mente, X funcionarios la empiecen a cambiar, X fiscales la empiecen a cambiar, es un camino, si no, no. Primer voldria contestar amb en Víctor quan feia referència a les classificacions. A veure, sí que el reglament diu que tenim un màxim de 2 mesos per classificar una persona un cop ja està penada, però quasi mai esgotem aquest termini. A veure, el que sí és que, per exemple,
és totalment ineficaç iniciar una classificació amb una pena de 15 dies. És que és totalment ineficaç. Entre altres coses, perquè no sempre tenim la liquidació de condemna o la sentència al moment en què comença a complir la pena, amb la qual ja no són 15 dies, són menys. A lo millor ha estat detingut i li descompten dos dies, amb la qual ja no són 15 dies. És a dir, el temps de començar els tràmits, aquest senyor està al carrer. Això sí. Llavors, per les penes superiors a 2 mesos sí que es classifica tothom. Per les penes superiors a 2 mesos. I si hi ha alguna pena que sigui inferior a 2 mesos, però realment precisi, com he dit al principi de tot, d'una classificació urgent, s'encenen totes les alarmes de la presó i aquella persona se la classifica, ja dic, fins i tot en 24 hores. Però seria totalment un descabell econòmic, parlant d'economia, diguéssim, penitenciària, el intentar classificar una persona que ve per menys de 2 mesos, perquè seria doncs, no arribar enlloc. Després, perquè estava explicant les jutgesses, les magistrades, jo vaig començar treballant de treballador social en un jutjat, bueno, en diversos jutjats d'instrucció de Barcelona. La meva feina era, d'alguna manera, estar al servei dels detinguts i al servei del jutge. El jutge em preguntava a mi on feia que esbrinés jo la circumstància personal d'aquelles persones detingudes. Em feia un primer filtre, evidentment, o sigui, amb la declaració de la persona, i a veure, ella entenia, o ella, perquè tenia jutges i jutgesses, entenien que seria bo conèixer la seva realitat social. Veure, està claríssim que darrere dels impagaments de multa hi ha una gran problemàtica social, és bàsicament social. Llavors, és molt important tenir informació d'aquella persona que tens davant. Normalment, quan una persona arriba a aquest punt, ja ha passat per un sistema de control social. Vull dir, no sempre has de començar de zero la informació, parlo de la meva experiència pròpia, perquè contactava jo amb els serveis socials municipals i amb el 90% dels casos sabien de qui els estava parlant. Llavors, jo no sé com ha quedat, sé que després la cosa es va anar cada vegada ampliant més i millor. Ara per ara jo crec que els jutjats d'instrucció no tenen aquesta figura de la treballadora social a la qual poder, bueno, abans no existien els penals, eren instrucció tots. Doncs penso que això seria una cosa per anar-hi pensant, perquè primer, hi ha una atenció a la persona quan ve al jutjat, que és una atenció més qualificada, tot i que el personal del jutjat pot ser el més empàtic que es pugui, però sempre és més professional. I després perquè hi ha un retorn al jutge. Jo crec que seria important. Tot i així, penso que potser això és massa agosarat, segurament, però penso que, a veure, la presó per impagament de multa, torno a dir, per mi, és totalment discriminatòria, perquè és per aquella gent que no pot pagar aquesta multa i que seria millor doncs, això, buscar altres solucions. Perdó, una altra cosa que volia dir. El tema de també no classificar ràpidament a tothom és perquè si en molts dels casos aquesta persona ha acabat a la presó per un tema de localització, a veure, la classificació nostra hauria de ser sempre en un segon grau, en tant que si ha trigat tant a localitzar-la com la podem donar un medi obert automàtic. És que seria absurd, a no ser que realment siguin aquests casos especials, que n'hi ha i molts. Aquests especials que sabem positivament que aquesta persona complirà. Vale? Ja està. Sí, aviam, proposo a la moderació que les al·lusions tant als TBC jutjats com als TBC a presons les pugui abordar l'apartat de debat obert i no ara, per si no centrar-nos, però no deixar-ho sense comentar. Aviam, com que la pregunta ens impela a ser positius, a millorar, doncs intentem-ho, no? I intentem veure què podem fer. S'han dit, hi ha coses, està clar, la investigació ho posa de manifest i la pràctica ens ho diu, doncs que hem de millorar els sistemes informàtics de recollida d'informació, això està clar, i que això ens ha d'ajudar des dels propis fins a la interconnectivitat, això està molt clar. Després la Teresa ha posat el dit a la llaga amb el tema de la marginalitat, que jo no he volgut introduir abans, però que a mi em sembla important, perquè aquí hi ha representants de la ciutat i a l'hora de buscar solucions potser la taula hauria de ser més àmplia, doncs perquè estem parlant d'uns perfils que probablement les solucions o les receptes que tenim entre tots els que estem aquí no siguin
un dels components principals de la recepta i per tant hi hauria d'haver una connectivitat amb aquests serveis socials disponibles important. Però després no hem d'oblidar un altre element i és que si això preocupa és perquè realment hi ha una preocupació social i realment això que s'ha descrit d'aquesta persona que surt i de camí a casa pues, es tira quatre carteres doncs és una cosa que no deixa indiferent. Per tant, és lògic que se li hagi de donar algun tipus de resposta. Quins problemes penso que hem d'abordar i que han quedat clars de tot el que s'ha exposat aquí? Per mi són tres coses. Per mi és la localització del penat, l'avaluació de la proporcionalitat de la mesura que se li imposa d'acord amb la seva situació social i la seva situació econòmica, és a dir, l'avaluació clara d'aquella persona i després de que aquella persona disposi d'una informació clara i fefaent de quines són les opcions d'entre allò amb el que es conforma, quines són aquelles conseqüències clares. Jo penso que la manera d'ensortir-se'n per quadrar tota aquesta qüestió seria saltar-nos una mica els compartiments estancs i treballar multidisciplinàriament. Vull dir, tenir la capacitat de que tots aquests actors ens poséssim plegats a tenir un sistema de col·laboració que ens permetés fluxos d'informació que fossin reals i que fossin en temps. Com s'indiquen a la investigació, no és un problema que es doni només a casa nostra, és un problema que es dona a tot arreu perquè la preocupació existeix. Hi ha països doncs, que han posat en marxa sistemes que poden semblar cars, però que si es mira amb costos finals doncs no ho són tants. Poso com a exemple la solució que s'està donant en moltes ciutats holandeses, amb un sistema que amb l'acrònim holandès és ZSM, no em feu dir què vol dir perquè és impossible, però l'acrònim anglès amb el que el podeu trobar a internet segurament és més fàcil, és ASAP, que vol dir as soon as possible, que vol dir tan aviat com sigui possible. I què és el que es falla? Allà el que es fa és que un senyor el deté la policia, potser la Guàrdia Urbana, el qui sigui, el porta a una oficina que és una sala extensíssima en la que hi ha allà un fiscal, perquè és el que mana la instrucció, aquí seria un jutge. I qui hi ha allà? Un senyor de probation, un senyor de víctimes, un senyor de la policia, un senyor de no sé què. I què és el que han de fer? Pues el que han de fer és en 24 hores com a màxim tenir presa una decisió respecte a què és el proporcionat que li correspon a aquella persona en funció del que ha fet, les seves característiques i la informació del que es disposa. És això car? Sí, perquè entre altres coses pot ser que aquest problema de si ha comès o té antecedents o no sé quantos vol dir que aquell senyor l'han detingut a Utrecht i resulta que té un cas a Groningen i s'ha de fer una videoconferència amb el de Groningen perquè ens expliqui què és el que ha passat. Però tot això que és car, que és molt car, al final és molt barat. I a part, és barat en termes de ciutat i en termes d'opinió pública, perquè estàs donant una resposta efectiva a aquella alarma social que mentre que no la soluciones pot donar lloc a tota mena de populismes i pot acabar amb tres, és el final i passes a la categoria de delinqüent habitual i passes no sé quants anys a la presó i si tot això fem anar a la caixa registradora ens acaba resultant terriblement car en relació a el que pot implicar l'altre. No somio perquè ho he vist i ho he vist funcionar. Potser no caldrà que arribem a tant, però ja que ens comencem a parlar, que les bases ens estiguin interconnectades, que tinguem la màxima informació possible i que quan prenem la decisió la prenem el més ajustat possible a les necessitats d'aquell individu i al fet que ha comès, és el pas que necessitem per millorar. Perfecte, moltes gràcies. Doncs anem ja a l'últim bloc.